Els que regenten aquest alberg són holandesos i m'han deixat em va dir, un típic esmorzar holandès. Al tanto. Al tanto l'esmorzar. Bonjour! Comença el quart dia. Estic sortint de Dax les Termes i he fet el tram de baixada que em quedava de Paliers des de l'alberg on estarà aquesta nit. I res, direcció a Tarascon. L'etapa d'ahir, la veritat és que va ser curta, van ser uns 75 quilòmetres, però va ser durilla. Però bueno, molt content. Ahir vaig intentar conservar muscularment i bueno, de moment m'he llevat prou fresc. A veure quan pugi els ports com va, clar, ara com que he fet tot baixada, qui no va fresc amb baixada. Avui passaré 3 ports. El de la Trap, el de l'Ers i el d'Agnès. A veure com responen les cames després de les pujades d'ahir. El que també serà una incògnita serà el temps, perquè la previsió tornava a ser de pluja a Seix, que és on he arribat. Així que ja veurem què tal aguanta el dia. Ahir va passar el mateix i al final no va ploure, vull dir que qui sap. I també, m'he de sincerar, avui surto mitja hora ben bona, mitja hora llarga, més tard en el que hagués volgut, Però bueno, he gaudit de l'esmorzar abundant que van oferir a l'alberg, tu. Sapa, vinga, som-hi! Acabo de passar un tram de carretera que deia Route Barrée, que ja m'imaginava que volia dir que hi havia una barrera, però no veia res, no sé, he tirat i efectivament hi havia una barrera, estaven fent obres. Al final he decidit saltar la barrera i he pogut passar, hi havia uns operaris treballant, no m'han dit res, així que ja està, tu. Això és la sortida. Route Barrée. Val. Ja està, ja he deixat la nacional. La nacional que portava fins a Tarascon, que ha sigut una mica un rotllo pel trànsit, Bueno, ara ja m'he desviat, direcció al Port de l'Ers. Serà el primer de la jornada. I ara aquí el trànsit, segurament, bueno, ja ho he notat, que ha disminuït molt. M'he parat a preguntar, hi havia una senyora al costat de la carretera, una casa al costat de la carretera, i m'he aturat i li he preguntat si hi havia alguna font per omplir les ampolles d'aigua. I diu, parles castellà? Dic, sí. I aleshores m'ha parat en castellà i diu, mira, doncs aquí la font tal. Diu, bueno, però si vols te l'omplo jo de l'aixeta. Entra cap a dins i em surt la senyora amb l'ampolla plena i amb un cafè. I res, hem estat parlant, m'ha dit que era la casa del seu avi, cap on anava, la ruta que feia, els ports que passava, doncs que seria maco, on em trobaré. I és que pot semblar una tonteria, però t'omplen molt aquestes experiències perquè primer és algú que no em coneix de res i que no em tornarà a veure en la seva vida. I m'ha ofert conversa, aigua i cafè de casa seva. I segon, bueno, doncs s'agraeix. Vale, i aquí ja es comencen a veure paisatges guapos, Bueno, ja està, he agafat el desviament a Vic de Sos i ja començo al Port de l'Ers. Segons marcava aquí baix el rètol, són 11,5 quilòmetres. No he vist el desnivell, però bueno, així no. Vaya tela. Tot just sortint de Vic de Sos hi ha unes rampes del 13% contínues. Ara vaig al 9%, ja és un descans. Bonjour. Ara rampes de benvinguda al Port de l'Ers. Una passada, rodar per aquestes carreteretes.
Se sent l'aigua constantment, els pardals. De moment, el que porto al Port de l'Er té alguns descansets, que vas al 5-6%, però quan no hi ha descansets vas pujant entre el 9 i l'11% constantment, vull dir que la bici s'agarra una mica. Ara, això sí, vas totalment cobert per ombra i passant salts d'aigua constantment. Vull dir, la sensació de frescor és gran, tot i que vaig suat, però bueno, de moment bé. I a veure, el 6% al proper quilòmetre. Quilòmetre 7, me'n queden 4 i mig. Aquí va un company, però sense pes, va ben lleuger. Ale. Sí. Quina calma, quina tranquil·litat. Bueno, ara cap amunt, vinga, som-hi. Una passada de paisatge. Quin salt d'aigua que es veu allà dalt de tot. Aquests cims ja rocosos, que maco. Una passada. No estic disfrutant el Port de l'Er. Guapíssim. Guapo, per favor. Potser tan guapo el Pirineu. Aquí no m'ha set fàcil. No puc parar de gravar. Ja estic coronant el Port de l'Er. L'Ecol de l'Er. Doncs vinga, com sempre en bici, després de la pujada ve la baixada. Rolling in, it isn't time to cry. We traveled all around the world to see the meaning of our lives. El Port de l'Er m'ha agradat moltíssim, sobretot en el sentit en el que l'he fet, pujar des de baix, des de Vic de Sos, i en tot aquell bosc tan frondós, en ombra, i la baixada aquí fins a l'estany de l'Er, guapíssima. Sí, és molt xulo. I aquí amb l'estany, ai, que caic. Que guapo. I ara cap a dalt Col d'Anyés, 4,8 quilòmetres. Fes baixada i em faltarà l'últim, el de la Trap. I ja estic en el mateix, ja he d'anar pensant què faig, on dinar, perquè
Són les 11:10, el sol ja apreta de valent. 11:10, clar, Seix, no crec que arribi a l'hora de dinar. No sé, sobre la marxa decidiré. I want you coming through the door. You fill the room with joy. M'encanten els asfalts rugosos i mal pintats i irregulars aquí de les muntanyes de França. Just to see you smile. I would rather be with you. Vull estar aquí en plena natura, en altíssima muntanya, amb la bici, amb el propi esforç. És un xut d'adrenalina, de subidón, d'eufòria brutal. Chasing glory, fame and wealth. I would not be by myself. I would rather be with you, even if it means Com l'estic disfrutant. M'encanta estar allí, m'encanta aquest moment. Uala! by myself. Que guapo, ja he coronat. De Col d'Anyès, una altra a la butxaca. Quina grandesa el Pirineu, que guapo poder estar aquí en bici. Quina passada. I would rather be with you, even if it means I'm through chasing glory, fame and wealth. I would not be by myself. I would rather be with you, even if it means I'm through chasing glory, fame and wealth. I would not be by myself. Coca Oui, et sandwich. oui. 8. Oui, ah oui, ok. Je ne parle pas français. Comme pas. Sí, Je vais y aller aussi. oui, c'est correct. Oui, c'est parfait. Très Pardon, bien. pouvez-vous remplir la bouteille d'eau Oui, du je vous la robinet? remplis de suite. Je vais si tu veux. Ça, je porte. Il n'y a pas de... Ah si, tu les as portés. Col de la Trappe, al darrer del dia, 5 quilòmetres. Aquí hi havia tot de cotxes aparcats, un revolt que hi havia aquí, i era per anar a una cascada o bé un salt d'aigua. L'entorn on estan és guapíssim, una passada. Col de la Trappe. Coronat. Bueno, ara cap a baix fins a Seix, tot baixada. Faltaran... 17 quilòmetres i mig em falten fins a l'arribada. I és la 1.
m'aturo perquè és que la vista és guapíssima. Una passada. Anda que no tinc ganes de banyar-me en aquesta aigua, tu, la calor que fa. Doncs ja he arribat a Seix, tu. L'Oberts du Haut Salat. Ara, a veure si... No sé, a veure què és. Igual miro a veure si em poden donar un plat de pasta, tu. Vaig a veure.